I la diada, suposo que molt bé. I com va avui? Perquè avui es palpa en l'ambient que Catalunya ha viscut un moment important. L'11 de setembre d'aquest any no passarà a la història com un mes, ahir va ser una diada de reafirmació nacional i de mirar cap al futur. I com serà aquest futur? Doncs en parlarem de seguida a la nostra taula dels dimecres, amb el Santi Vidal, la Sílvia Soler, el Màrius Carol, la Núria Coll, el Manel Collat i el Tian Riba. Bona tarda a tots, de seguida comentem la vostra diada i les vostres impressions, però mireu on està l'Espartac avui. És a Torrelles de Llobregat i es proposa fer un viatge per tot Catalunya sense moure's d'aquest poble. Com ho faran? Doncs a través de Catalunya en miniatura, amb el Josep Maria Soler i Sabater, el nostre historiador de capçalera. Aquí també demanarem, per cert, la seva opinió sobre, com a visió històrica, què significa la manifestació que ahir es va viure a Barcelona. Després connectarem amb Torrelles i parlarem amb tots dos. Però centrem-nos en el que va passar ahir a la tarda, ahir als carrers de Barcelona. La Catalunya en miniatura és tota. És tota. Ara tota la tenim en miniatura. Jo crec que ahir un dels motius pels quals ens manifestem... Bueno, perquè el país se'ns ha empetitit. Se'ns ha empetitit. No és arrel de la manifestació, sinó que ja abans de la manifestació Catalunya s'havia empetitit. Que la manifestació és la resposta a que tot Catalunya se'ns ha empetitit massa. Jo proposo fer una Catalunya no miniatura, sinó a grandària natural, i en aquest Barcelona Wall, en comptes de fer paisatges de la Xina i d'això, fer una rèplica de Catalunya i que tots els turistes de Catalunya, dels edificis més importants de Catalunya, la Pedrera, la Sagrada Família... Si fan la Sagrada Família no acabaran mai. Però vols dir que si no... Exacte, no, a mig fer... Escolta, però vols dir que sí? Manel, així no hauran d'anar a Barcelona, vols dir? No gastaran els monuments que ens els estan gastant i els estan... Sí, home, estan erosionant. No, perdona, hi ha un problema gravíssim al Parc Güell i a la Pedrera, de tanta gent que hi passa, s'està desfent. Si perdem els turistes, malament. Si em permeteu, no era aquest el camí que jo anava a encetar. Anava a encetar un altre camí diferent. Però el poble, la sobirania està en el poble. Sí, el poble parla i quan el poble parla s'ha d'escoltar, efectivament. Doncs ahir el poble va parlar, ahir a la tarda podíem fer la manifestació a la Catalunya en miniatura. Als carrers de Barcelona, una manifestació extraordinària, 1,5 milions de persones, la manifestació més gran vista mai, i per demanar la independència de Catalunya. I és clar, hi havia molt interès per saber avui quina interpretació en feia de tota aquesta mobilització la primera autoritat del país, el president de la Generalitat, Artur Mas. Doncs bé, ha comparegut aquest matí a la Galeria Gòtica del Palau de la Generalitat i ha dit això. Encara que hi hagi molts obstacles, encara que hi hagi moltes dificultats, encara que hi hagi pocs precedents en la situació nostra, encara que l'estat espanyol segurament veurà tot aquest procés amb una animadversió important i amb una oposició significativa, tot és possible. Tot és possible si hi ha voluntat, grans majories i capacitat de resistir. Paraules del president de la Generalitat, quan encara no ha passat ni un dia d'aquesta manifestació. Jo m'agradaria que em féssiu la vostra valoració del que es va viure ahir a Barcelona i també de les paraules que avui ha dit el president. Jo encara estic emocionat, de veritat. Si mireu, els meus pèls encara estan de punt. Perquè, de veritat, que he anat a unes quantes manifestacions, com a simple ciutadà. Una cosa és el meu càrrec institucional i l'altra cosa és com a simple ciutadà. Això ho fa molta gent ara, perdona. Sí. El que passa que n'hi ha que s'hi apunten a l'última hora. A tu t'ho perdonem. Jo vaig anar com a càrrec i vaig deixar el ciutadà a casa. I la veritat és que no havia vist mai, no només la gentada, és independent que sigui 1,5 milions o 1.700.000 o 2 milions, tant fa, sinó l'emoció que vivia la gent i la diversitat. Gent d'edat, de 80 cap avall, i gent, criatures, i per tant, fantàstic, no? Però el que ara tothom es preguntarà no és, i a partir d'ara què, no? Però el president em sembla que acaba de dir unes paraules molt bones. Tot és possible, i no diem allò, la frase de Martí Pol, i tot està per fer. No, ja hi ha unes quantes coses que afortunadament estan fetes, no? Ara la pilota a la taulada la tenen el govern de Madrid, i enllaçant amb el que dèiem la setmana passada, a veure si som prou intel·ligents com per saber reaccionar. Si no, ja reaccionarem nosaltres. Sílvia. A mi em sap una mica de greu insistir en el terreny de l'emoció, perquè potser tenim ganes avui ja de mirar endavant i de parlar en termes més polítics, però jo trobo que ens hem de permetre, sincerament ho dic, aquestes 48 hores de pair el que vam viure, a títol col·lectiu, per descomptat, però a títol personal. Jo aquest matí pensava, la majoria de gent que conec, quan avui ens hem trucat per preguntar com havia anat,
gairebé tothom hi havia anat amb la seva família, en el sentit ampli, no només amb la parella. I pensava, no és casualitat, és a dir, jo crec que tots teníem una sensació de estem vivint un dia històric, és a les grans ocasions ho vols fer. En el meu cas, per exemple, doncs vaig pensar tot el dia amb els meus pares, que no ho van poder veure i que els hagués agradat molt. Vaig estar tot el dia fins a fer-me pesada amb els fills i els nebots petits dient fixeu-vos-hi, recordeu-se'n, perquè quan sigueu grans ho explicareu als vostres fills. Vull dir que jo estic encara molt també amb l'epidermis, encara emocionada. Trobo que, efectivament, és igual si érem 1,5 milió o 2. Érem 1,5 milió o 2 de gent esperançada, contenta, civilitzada, i que, a més, havíem arribat allà no per consignes polítiques, no seguint cap instrucció. Bueno, jo trobo que va ser espectacular, com si diguéssim, no? Era tan espontani que al Parlament, a les portes del Parlament o a les del Fossar de les Moreres, la gent es feia fotos. És veritat que venia també gent desplaçada de fora, però com que, a més, es reunien excepcionalment tants membres de la família, com si fos un casament, es posaven al davant del llac que hi ha a la porta immediata del Parlament i es feien fotografies, després se n'anaven cap al Fossar i la gent anava fent l'àlbum familiar perquè quedi constància que era un moment històric. Jo recordo, entre les pancartes, n'hi havia algunes de molt enginyoses, n'hi havia una que a mi em va agradar especialment, que venia a dir alguna cosa, a la línia del que tu deies, Sílvia, deia, els meus pares van lluitar, nosaltres ens toca pagar i els nostres fills veuran la llibertat. És a dir, que hi ha com 3 nivells, no? Vull dir, això que tu vas pensar i que vaig pensar amb els teus pares, amb els teus avis, etc., que els hi va tocar, diguem, uns anys d'unes dificultats terribles, no? I tenir que passar, diguem, el gran ensurt d'una guerra. La nostra generació, que ens ha tocat treballar molt i pagar molt, un dels motius de la indignació és dir, escolti, és que estem finançant un estat que a sobre no tan sols no ens ho agraeix, sinó que ens maltracta, i aquesta esperança de dir els nostres fills tindran un horitzó millor. Jo crec que això, la pancarta aquesta, resumia aquests 3 estadis. Respecte a la manifestació, la veritat és que jo em porto unes quantes, com alguns dels que estem aquí a la taula, i a les manifestacions tu mires, tu intentes reconèixer-te amb els altres. Hi ha vegades que toca anar a alguna manifestació que veus gent estranya. Sí, és més, a casa nostra també hi ha gent estranya, hi ha gent molt estranya. Però vull dir, aquesta tu et reconeixies amb molta gent. Vull dir, això amb la teva dona, amb els teus fills... O sigui, era gent com tu que sentien, tenen els mateixos anhels, les mateixes preocupacions i la mateixa necessitat d'expressar-se. Llavors, quan avui algun mitjà vol empetitir aquesta manifestació, jo crec que no tan sols estan faltant a la veritat, sinó que estan sent molt injustos, en el sentit de que, escolti, aquesta manifestació li pot posar un 0 de més o de menys la il·lustre delegada del govern. Però sí, és igual. És igual que siguem 600.000 que 6 milions. És una expressió significativa de l'indignació d'un país i de la voluntat d'avançar. I això, en aquests moments, per què és molt interessant? Perquè, dius, ara els hi toca als polítics. Jo escric avui un article a La Vanguardia que vinc a dir ara és el moment de la política. I la política té ja una data. Té una data, que és el dia 20, que s'han de veure el president de la Generalitat i el president del govern. Jo crec que aquesta manifestació, alguns diaris de Madrid diuen això és un xantatge per pressionar el govern d'Espanya. No. Jo crec que aquesta manifestació el que fa és pressionar no només el president del govern d'Espanya, sinó també el president del govern de Catalunya. O sigui, la gent no va cridar volem el pacte fiscal. La gent cridava altres coses, O sigui, la gent anava més enllà de tot això. Sí que és veritat, i hem de ser sensats en aquesta hora, que la possibilitat de tenir un pacte fiscal que Catalunya pugui d'alguna manera autofinançar-se, que és el que podríem fer si tinguéssim un pacte fiscal diferent o un marc fiscal diferent que el que tenim ara, segur que baixaria bastant la bromera. Però la realitat quina és? Que és que la gent va sortir per demanar alguna cosa més. El problema, Màrius, és que si la gent surt a dir prou perquè se n'han fartat del que considera un maltracte polític, un maltracte cultural i un maltracte financer o econòmic, i diu prou, com els hi expliques després que la seva dignitat l'has venut per un pacte fiscal? Quan dic venut em refereixo perquè el pacte fiscal són només diners. I jo crec que en aquesta manifestació no hi ha només una qüestió econòmica, hi ha una qüestió també de sentir-se maltractat. Estem parlant de dues coses diferents. Jo estic dient, al govern se li gira un petit problema, o gran problema, amb aquesta manifestació, perquè hi ha molta gent d'aquesta manifestació que no en tindrà prou amb un pacte fiscal. Ara bé, jo també entenc el president Mas, crec que avui ha fet un discurs impecable,
quan diu que no poden sortir avui al balcó de la Generalitat, no ho ha dit així, però ja ho dic jo, no poden sortir avui al balcó de la Generalitat a proclamar la independència, que és el que voldria molta gent, perquè això és una cosa molt seriosa. Això, la independència és una cosa molt seriosa. I quan ell diu haurem de resistir, ho està dient perquè té coneixement de causa de què significa fer un pas d'aquesta magnitud. No, però jo dic que a mi m'ha semblat que el pacte fiscal ell ja l'explica com un pas cap a aquest final. Perquè ell diu hem de crear estructures d'estat. Quines estructures d'estat té ara mateix Catalunya per resistir sola? TV3 i els Mossos d'Esquadra? No, alguna més, tia. Què més? Què més? Diguem-ho, és que jo crec que està bé que diguem a la gent quines són aquestes estructures d'estat que tenim i quines hem de crear. I ara li donem la paraula amb el Cuyàs, pobre. Què necessita un estat democràtic? Poder legislatiu, ja el tenim però limitat. Poder executiu, ja el tenim però limitat. Però per la part que em toca, no tenim poder judicial encara, eh? Aquesta és una de les infraestructures que el president Mas ha de començar a treballar. A veure, avui, estàvem parlant de la manifestació, jo també penso que si la de l'any 77 va ser la del milió, i tu la podies seguir des de la vorera, jo recordo haver-hi anat, i tu passaves pel centre del Passeig de Gràcia, i la gent des de les voreres mirava la manifestació. Ahir no hi havia voreres, les voreres estaven ocupades. No, hi havia voreres al Passeig de Gràcia ni a 4 carrers... Exacte, això mateix. La qual cosa vol dir que si aquella va ser la d'un milió, i en aquell moment ja va ser qualificada com la major manifestació d'Europa, comparable i superada a la rebuda de les tropes aliades a París l'any 40, després de la Segona Guerra Mundial. O sigui, si aquella ja va ser la més gran, aquesta deu ser ja la enorme del tot. Per tant, és el sentiment de tot un poble, per tant, ja pot la Llanos de Luna anar traient zeros o posant zeros, que va ser l'expressió d'un poble molt important. I si en aquella manifestació, ara vaig per el que deies, en aquella manifestació del 77 es demanava la llibertat, l'amnistia i sobretot l'Estatut d'Autonomia, que volia dir les ganes o el desig d'entendre'ns amb Espanya, o sigui, de ser una comunitat autònoma d'Espanya, tot això que hem estat 30 anys mirant d'aconseguir-ho, d'aquesta entesa i d'allò que es va dir l'any 77, tot això, després de la sentència de l'Estatut, que ens treu de la Constitució i ens treu de la manifestació del 77, dient no, això que heu fet, o sigui, ens agraeixen el servei dient no, tot això no ens serveix, porta a la manifestació del 12 que demana una altra cosa. O sigui, allà va començar una cosa i ara en comença una altra. Allà va començar l'Espanya de l'autonomia, això s'ha vist que era un carreró tancat, i ara comença la de la veurem què, independència, sobirania, no ho sé cap on anem. I avui el president de la Generalitat fa una interpretació i diu: per tant, com que jo he entès el missatge aquest i ara comença una altra cosa, doncs anem a construir aquesta cosa. I la primera cosa que haig de fer, o que ha de fer el govern, o que ha de fer el país, és crear estructures d'estat. Estructures d'estat. Què vol dir estructures d'estat? El que dius tu, policia, judicial, o sigui, crear... I què? I molt important, per poder construir l'Estat, és tenir diners. I per tant vol dir tenir la hisenda pròpia. Doncs ja està. Doncs el primer pas. Per tant, com deies, el que diu el president és el que jo aniré a negociar amb Rajoy ja no és només el pacte fiscal, és la primera baula d'aquesta construcció d'estructures d'estat. Per tant, l'estructura d'estat, penso que és impecable aquest discurs, és, per començar, la qüestió financera. I quan tinguem la hisenda pròpia, podrem anar construint les altres estructures d'estat. De fet, diu que el dia 20 no s'espera poder-li parlar de moltes coses més, ni canviar gaire el discurs de com ho tenia previst. El problema és el que diu el Màrius. El dia 20 es veurà clar si diguem-ne, per la negociació es pot aconseguir aquesta hisenda pròpia, perquè si no es pot aconseguir la hisenda pròpia via negociació, hauran de pensar la fórmula per aconseguir-la via no negociació. Però és que ja ha dit que el procés serà difícil i lent. Per això mateix, és un vull anar a parar, perquè està molt bé la manifestació d'ahir, però això ha de tenir una resposta, i el que vull dir jo és que la resposta no pot ser tan senzilla com sortir al carrer a cridar independència, sinó que això és molt complicat i és un procés llarg. Ho dic perquè hi ha molta gent, per exemple, que ahir deia no, han de fer ja eleccions anticipades i obrir un procés constituent. No, és que això no és molt... Això no és tan fàcil, perquè quan tu fas un procés d'aquesta mena, el que reps d'entrada és una reacció per part d'Espanya, en aquest cas, i tu necessites pagar les nòmines. Escolta, però tan fàcil no, però que hi hagi unes eleccions, sigui ara o a la primavera... Seran a la primavera.
D'acord. Això no en tinc cap Però mena vull de dir-te dubte. que hi ha una cosa que la gent que ahir vam sortir al carrer sí que podem fer, que és votar en conseqüència. Clar, que de això sí, moment no ha passat, això sí. perquè una majoria independentista del Parlament encara no la tenim, per tant això sí que és fàcil Sí, que però el que passi. vull dir, Sílvia, I és és que- un pas necessari, previ. Clar, però tu imagina que Convergència se'n va a les eleccions amb l'estat propi al programa i guanya les eleccions per majoria. Convergència o qui sigui. Guanya les eleccions un partit que es proposa iniciar un procés d'independència ja seriosament i de veritat. La reacció que rep per part d'Espanya és hostil. Home. I això, molt bé, llavors tu necessites crear-te unes infraestructures que t'impedeixin com a mínim parar el cop. I això vol dir que econòmicament puguis continuar pagant les nòmines. Què passaria, per exemple, amb les prestacions d'atur? Si resulta que Espanya diu, doncs ara no us paguem l'atur. Com les pensions. O amb les pensions. Què passaria amb les pensions? O si les multinacionals s'espanten i marxen. El govern de la Les coses s'han de pensar. Generalitat no tindrà cap problema en pagar les pensions de jubilació de tots els catalans si recapta tots els impostos. Tindrà cap problema. Ni un. Depèn de si tu, per exemple, et carreguen una part important del deute de l'Estat, perquè una part del deute de l'Estat correspon a Catalunya, perquè fins ara Catalunya forma part de l'Estat. Si tu tens un 80% del PIB de deute i necessites finançar-te als mercats internacionals i et donen aquests diners per finançar-te i poder continuar pagant les nòmines. No, però és que jo no... Prèvia compensació que ens deuen, que jo entenc perfectament el que la gent va expressar ahir al carrer, jo també hi era. El que vull dir és que les coses s'han de fer a poc pensades, trepitjant bé, i coneixent les teves forces. Fa un parell de setmanes o una setmana, l'expresident Pujol va dir allò de la puta i la Ramoneta. No? S'ha acabat fer la Ramoneta i ara és moment de donar el cop de puny sobre la taula. Molt bé, doncs ahir vam donar el cop de puny sobre la taula, vam deixar de fer la puta i la Ramoneta. Però com que la política essencialment és fer la puta i la Ramoneta, perquè és pacte, perquè és d'això, doncs per tant vol dir que ahir... Al final se t'enfadaran els polítics, perquè això ho vas dir la setmana passada. Ahir vam donar un cop de puny sobre la taula, vam fer el macago un cony de l'avi de Premià de Dalt, però és que a partir d'avui hem de fer un altre cop la puta i la Ramoneta. I tot això vol dir negociar, negociació. I això ja ho ha dit el president avui, això serà un procés llarguíssim. Però jo puc dir que el dia 20 anirà malament. I t'ho puc dir, jo tampoc penso, diguem, a l'hora de negociar, segurament Mariano Rajoy no és la pitjor persona que pots tenir a l'altre costat, de la dreta espanyola. És un home prudent, és un home, diguem, que acostuma a no dir una paraula de més. Aquí ja s'ha equivocat, perquè fixa-t'hi que 24 hores abans diu que... Mira, espera, escoltem-lo, perquè el dilluns el president espanyol, Mariano Rajoy, en fi, no treia importància a la manifestació. Avui no l'hem sentit, per això, però dilluns deia això. En este momento lo que no toca es el lío, ni la disputa ni la polémica. En este momento lo que toca es la unión, la colaboración y la cooperación. Fijemos las prioridades y seamos conscientes, por favor, que en este momento en España no estamos para grandes algarabías. Lío, algarabia... No, és a dir, ja en té un punt segurament mal aconsellat. Ell situa una manifestació que és l'expressió pacífica, lúdica i multitudinària dels catalans, es situa en un nivell que suposo que és el que li deuen estar calentant al cap a algun dels seus assessors. Ahir no va haver-hi cap algarabia. És a dir, ahir la gent li va costar molt arribar fins al final de la manifestació, però després tothom se'n va anar a casa, no es va cremar un contenidor, no va haver-hi cap problema ni un. Vol dir que és molt gros, això, és una expressió de llibertat. Això és un èxit tan extraordinària. Jo crec que és una lliçó de cultura cívica i democràtica. Llavors dius, hosti, escolti, senyor Rajoy, jo que vostè, que diuen a Madrid, jo el que faria, jo d'ell, diria, escolti una cosa, va, anem a crear un marc que ens puguem entendre. No sé quan ni quant temps, però això és el que jo esperaria d'un president hàbil. Dir, escolti una cosa, jo tinc un problema que es diuen els mercats, que es diu en aquests moments Europa, tinc un problema de dèficit, tinc un problema de deute, i Catalunya em pot ajudar moltíssim. Escolti una cosa, jo els ajudaré i vostès m'ajudaran. I amb aquesta unió col·lectiva intentarem resoldre el seu problema i resoldre el meu. Això és el que jo faria si fos president del govern. Però és que això no hi és ni serà, perquè hi ha arribat missatges, ja ha fet arribar missatges. Ja ho veurem, ja ho veurem. Els primers problemes els té el propi Rajoy en el seu propi partit, perquè hi ha una quantitat de gent al seu propi partit, que a més, vull dir, en fi, amb unes biografies magnífiques, però que a mi no m'agradaria tenir, en què
el que es trasllueix, què és? Que li estan dient a por ellos. És que ell té asseguts allà, el dilluns, uns quants bàrbars del centre que estan dient a por ellos. Saps quina ha de ser la primera frase del president Mas? I em disculparà que li doni aquest consell al president. Ha de ser, a part de dir bon dia o bona tarda, no sé a quina hora es reuneixen, Mariano, vengo a ayudarte a salir del lío. I llavors que li expliqui com els podem ajudar a sortir d'aquest embolic. No ho veuen, no ho veuen. A veure, el que passa és que en Rajoy pot acabar fent de Rajoy. Jo no sóc ni prospectiu, ni sé el que pot passar, ni tinc una bola, ni res de res, i sempre em fico en líos quan vull explicar el que passarà, perquè jo soc d'explicar el que ha passat i no del que passarà, que ja és prou difícil explicar el que ha passat. Tu ets un historiador, més que un periodista. No, intueixo. Explica el que ha passat. Perdona, el periodista explica el que ha passat, no el que passarà, i si explica el que passarà... És un pitonisso, llavors. Jo explico el que va passar avui o el que va passar ahir, com tu. Però pot donar claus, claus d'interpretació. El que passa és que en Rajoy pot fer de Rajoy. No vull donar lliçons a ningú, però també hem de plantejar escenaris de futur, perquè si no... Sí, ja te'n plantejo un, tot i arriscar-me a fallar-lo, que en Rajoy faci de Rajoy. O sigui, de guanyar temps, de Don Tancredo. Exacte, de fallar, que en diuen també, no? Ja ens ho pensarem. El que passa és que això anem a l'Odentiant. Aquí això no s'entendrà, vull dir que si ben Mas dient no, ens ho rumiarem, ha dit en Rajoy que ens ho rumiem durant un mes, és que els de la manifestació diran... És com acabes donant la raó sempre. Sí, que jo crec que el problema és que el govern ha portat les coses tan enllà que si a més fem cas al que diu el Màrius, que és una persona molt ben informada i que sap el que es cou en aquests moments al Partit Popular a Madrid, si no hi ha un acord en aquesta reunió del dia 20 ni en poques setmanes posteriors, i per tant hi ha un trencament entre Convergència i el Partit Popular, i no es poden aprovar els pressupostos perquè, per exemple, Esquerra Republicana diu jo no et votaré això perquè tindrà un cost polític, a més portar-te això i les retallades, ens anem, el que deia la Sílvia, a unes eleccions a la primavera. I estic fent una mica d'escenari de futur, que és el que demanava el Màrius també, plantejar alguns escenaris. Ens anem a les eleccions a la primavera amb això, amb l'estat propi, el programa de Convergència. Jo crec que l'escenari és aquest, és a dir, oblidem-nos del tema del pacte fiscal i més després d'aquesta manifestació que té aquestes conseqüències. En Mas, hàbilment, ja ha introduït, no cal fer, ja ha introduït aquesta... No ho ha descartat gens. Ell ha dit, aquell lloc que jo no portava el programa, el de l'estat propi, no el portava, per tant jo no ho puc dir, el de l'estat propi, la paraula aquesta no la puc dir, però sí que portava el pacte fiscal, que és el primer graó per posar estructura d'estat propi. Per tant, mentre faci aquesta lluita, ja no li cal convocar eleccions, quines eleccions ha de convocar si ja està construint l'estat propi? No, però també ha dit que ara ningú acceptaria l'immobilisme per part d'ells. Per això. Molts convergents estaven ahir a la manifestació i l'Oriol Pujol i ell mateix avui reconeixien hi ha d'haver eleccions quan toqui o abans. Però no forçat per la manifestació. Permeteu-me una cosa, és a dir, el País Basc, per exemple, té una situació que és millor fins i tot que la de l'estat propi. És a dir, s'autofinança, no dona explicacions de res, no els hi surten els números, fan una mica de comèdia i a l'hora de tenir que pagar, diguem, la quota de la diplomàcia espanyola, de les forces armades, etc., han d'utilitzar recursos, els han tingut de donar impostos especials i coses que no han donat altres autonomies, perquè si no es veuria que, per exemple, a Catalunya, el País Basc ens costa diners, que això ja és la broma, perquè... No, és així. No, és que és molt bèstia tot això. Vol dir que estan en el millor dels escenaris possibles. O sigui, hi ha un escenari que és que tu fas el que vols a dintre del teu territori, fas el que vols, i encara hi ha un parell de coses que te les financia l'estat central. Però el clam no era ser com a País Basc. Escolta, jo ara he introduït un element nou. Ja sé el que van reclamar la gent, però és que, escolta, jo puc clamar moltes coses i després la realitat és una mena d'amor que o sigui, una cosa que a mi m'obsessiona és, jo vull avançar com a persona, com a país, com moltes coses. I, a més, m'agradaria que el nivell de sobirania d'aquest país són més gran. Però escolta una cosa, el que tampoc podem portar a aquest país és una frustració col·lectiva. Perquè si tot això ens surt malament i al final el que ens trobem, diguem, és que ens tanquen totes les portes... Màrius, però això dimecres passat ja ho dèiem, és que ara ja estem frustrats. No, però jo... És que clar, estem aquí sempre amb la por que ens frustrem. No, escolta. Parlem de la frustració, El que no podem dir-li a la gent és que aquest és un camí fàcil. No, ja està.
el camí fàcil. Això és el que intentava dir jo. Perquè no és el camí fàcil. la primera parada, Sí, això ho diu tothom. el primer baixador, No, ho diu tothom. el primer baixador sembla que ja és d'una complicació extrema. Enorme, clar. O sigui, el que puguem tenir els nostres propis impostos i gestionar-los, això és d'una complicació extrema. I només hem avançat un trosset així, O sigui, abans de trucar a les portes d'Europa, simplement és poder, diguem, pagar les nòmines, És que hem de saber en quin moment de la història estem. Manel, i després deixeu-me fer una repassada pel que han dit els diaris a Espanya i al món, que també és interessant de veure. Aquí de vegades sembla, oblidem, no dic vosaltres, però de vegades s'oblida que entre la gent i el govern no són dues coses separades. O sigui, la gent governa perquè aquesta gent els ha escollit. I, per tant, si el procés és llarg, es produeix, hi ha entremig unes eleccions, per tant, tots els que hi vam anar a manifestar-nos votem, se'ns explica el procés. Això de la frustració, és clar, és frustració si abans diuen no tindran la independència, estem frustrats. Però com que se suposa que hi ha tot un procés, és un procés dialèctic. El govern ens va explicar, mira, ara hem avançat per aquí, ara hem reculat, doncs eleccions, doncs que vinguin uns altres, i això serà un procés llarg. Xavi, deixa'm explicar una anècdota de 10 segons. Que serà 10 segons. Distingir entre frustració i trauma. Trauma si es produeix d'un dia per un altre. A mig termini es diu frustració. Una anècdota de 10 segons que em va passar ahir quan anava cap a casa després de la manifestació. Anàvem al metro. I arribem, em sembla que era entre Fontant i les Ceps. I un senyor crida, propera estació, Independència. I va sortir una senyora i diu, no, última estació, Independència, no ens enganyem, última estació. Doncs és això. I vaig trobar que tenia molt de seny. Però hi ha una altra cosa, com una anècdota, i és que això ja ho hem comentat abans amb tu vas pel Passeig de Gràcia un dia normal i sents parlar en castellà, que se sent parlar molt en castellà, a Barcelona se sent parlar molt en castellà. En rus. Sí, no, però jo parlo en castellà. Jo parlo del... No, home, no m'enxafeu l'anècdota. Nosaltres anem per Barcelona i sentim parlar en castellà. I això, de vegades, en el català, com que té unes preocupacions sociolingüístiques molt importants, doncs això li crea un problema i una incomoditat, dient, bueno, doncs el català recula i el castellà va avançant i tot això. Ahir, en el Passeig de Gràcia, sentir parlar en castellà era un plaer. Home, i tant. Era un plaer absolut. Era un motiu d'alegria. Era un motiu d'alegria. És la transversalitat que ho comentava en Pujàs a Twitter d'aquesta manera, o en Manel Bosch que deia, veig un Porsche, no sé què, perquè no hi entenc jo, amb l'estelada de la carrosseria i enmig de Passeig de Gràcia amb la botzina, perquè es vegi aquesta transversalitat. Escolteu, perquè és tan interessant saber què en pensem aquí, quines interpretacions en fa la classe política, però també veure què en diuen a fora, després d'una expressió tan majoritària com la que es va viure ahir a Barcelona. Em sembla que el president Mas demà té una conferència a Madrid? Sí, demà al matí. Demà al matí, i llegint els diaris o veient el que han dit els mitjans de comunicació en general espanyols, doncs ja sabrà una mica com el rebran. A veure, Núria. Abans de les portades dels diaris, una de les polèmiques de la jornada va ser el tractament de Televisió Espanyola que va donar la notícia en el 5è lloc de l'escaleta, al minut 21. Com que no vam cremar contenidors, esclar, estem condemnats a la tercera notícia. Relegats a la 5a, minut 21 del si no hauríem sortit a la primera. Abans hi va haver altres notícies com la commemoració de l'11S als Estats Units. I els diaris, La Razón publica Desafío Independentista, on es veu aquesta imatge d'aquesta pancarta que posa ambaixada espanyola davant de la delegació del govern espanyol a Barcelona. Aquesta és deliciosa. L'ABC, El País... Va, que t'atrapen les portades. L'independentisme català aconsegueix una històrica exhibició de força. El Mundo fa, utilitzant la paraula joc, el joc independentista se li escapa de les mans a Mas, i l'ABC titulava, que ja l'hem vist abans, Convergència agita el polvorí. El Mundo confós l'Artur Mas amb el McLari, no? Se li escapa de les mans. Sí, l'ABC no titula ben bé això. L'ABC titula Espanya resiste. O sigui, posa de primer. La selecció espanyola, i el Faldó, De tota manera, abans hem vist la declaració del Lío i l'Algarabia i tot això que deia Rajoy, però i ara hem vist les portades dels diaris, hem comentat això de la 5a notícia del procés espanyol, però que jo crec que avui ja hi està havent-hi un canvi d'actitud per part tant dels mitjans. El País és diferent als altres. El País ja s'ho pren seriosament avui i fa un editorial que jo crec que és de lectura obligatòria perquè diu coses que... És la visió d'una Espanya moderna respecte a un fenomen
que l'ha sorprès. Correcte. I aquí no et surt la garroleria. És a dir, dins de la dreta espanyola, jo m'estranya perquè la dreta europea té uns altres paràmetres. La guerra espanyola, sí, ells ens fan molta broma, no sé què i tal, però és que la boina la porten ells, eh? Segurament... És tan trist el discurs intel·lectual que hi ha per rebatre els teus arguments que quan no hi ha raons... A mi em frustra, no? Perquè el problema d'Espanya és que segurament no hi ha un partit liberal, diguem-ne, homologable a Europa i que entengui les diferències i el dret a decidir totes aquestes coses. Però jo volia dir una cosa sobre el país, perquè el país significa, o diguem-ne, acull a una certa visió d'Espanya i el Mundo n'acull una altra si fem les coses de blanc o negre. El Mundo continua en la seva línia, però és curiós que el país, i avui Rubalcaba també, hagin canviat el seu discurs i facin un discurs més conciliador, quan ells també han col·laborat, i de manera decisiva, a que la gent se senti maltractada per les coses que hem dit al començament, de la cultura, de l'economia i de la... Així li va amb el PSC actual, gràcies al PSOE del Rubalcaba i del Zapatero. Reaccionen avui, però ells jo crec que són tan culpables, tant els uns com els altres, tant els vermells com els blaus, de que haguem arribat. Però també està bé que algú reconegui errors. Em sembla que el que fa el Rubalcaba és dir, home, això, aviam si trobem el nostre encaix. Jo penso que el PSOE és bastant interessant el moment en què estem vivint, perquè és veritat que bona part dels problemes que avui tenim són resultats de l'esperit naïf del que era el seu secretari general, no? De dir allò, vinga, jo estic disposat a jugar el que sigui. No, miri, la vida és més complicada i jo crec que Zapatero ens va enganyar i bona part d'aquest llibre és fruit de l'engany del Zapatero, no? Però que rectifiqui, que un partit com el PSOE rectifiqui, a mi em sembla interessant. Per què? Escolta, perquè les veritats no són estables. Hi ha coses que et fa veure, la història és dinàmica, la història és diversa, la història avança. Doncs hem d'esperar a veure què passa, perquè això es va repetint quan el PP jo ho deia també, Màrius, perquè d'avisos, i en el PSOE n'han tingut molts d'avisos també. El president Montilla va anar no sé quantes vegades a Madrid avisant que a Catalunya estava passant això, i ho han ignorat fins ara. Ara s'han adonat, és veritat. I potser també és positiu, és a dir, jo quan avisava, quan el president Mas diu això de resistir i jo deia hi haurà moltes dificultats, home, doncs segurament és positiu que tot aquest procés o aquest encaix, si es pot fer de manera negociada, Sobre tots. I tant. És que serà de manera negociada. Doncs aleshores és molt... Aleshores està bé que hi hagi un gir de determinada gent. Avui el país diu que es pot parlar de tot, fins i tot de la independència. El que passa és que que això ho digui el principal diari d'Espanya, doncs està molt bé. La secretària general del Partit Popular, la senyora María Dolores de Cospedal, que entre les idees brillants que té és que els diputats no haurien de cobrar. Una persona que fa 4 dies estava cobrant, acumulant càrrecs, 250.000 euros, i que a més ha ajudat a col·locar el seu... És igual, no, perdré encara... Abans de la manifestació va dir que m'has d'assessorar. Va dir que era inconstitucional. Però vull dir, què vol dir que és anticonstitucional una manifestació? Però escolta una cosa, quin sentit de la llibertat té la secretària general del Partit Popular? Tu tens tota la raó. Però escolta una cosa, la Constitució que l'ha llegit al revés, amb una edició, diguem, esperant-ho sense saber llegir esperant. No, home, és que em sembla... Són aquelles coses que t'indignen, perquè és que en aquest país es pot ser independentista. La Constitució et garantitza que puguis ser independentista. O sigui, no és que tinguis un furúncul pel fet de ser independentista, no, és que tens una altra visió del món diferent de l'oficial. Després de la sentència de l'Estatut i d'això, jo no sé la Constitució ja... No, la Constitució està on està. Bé. Una altra cosa és que hagi interpretacions a vegades... És que no ho sembla. Esperanza Aguirre, parlant de la Constitució, Esperanza Aguirre avui ha dit amb l'estat de les autonomies resulta que Catalunya i el País Basc no estan a gust, doncs potser que ens ho repensem. I jo, pel to que ho ha dit, no ho deia en el to negatiu, sinó jo crec que ho deia amb un to més aviat de dir, home, doncs escolta, no ho sé, potser no cal que tinguem tots autonomia perquè el País Basc i Catalunya estiguin... Això ja ho va dir en Guerra, en Guerra ja ho va dir fa uns anys, clar. Guerra ho va dir respecte a això. Esperanza Aguirre ho ha dit respecte a fer alguna cosa ara. Vull dir que de moviments ja n'hi ha. Una manifestació d'un milió i mig de persones serveix per una cosa. Van fer l'estat de les autonomies per intentar que Catalunya i el País Basc sentissin més còmodes. I resulta que tot i així no s'hi senten, doncs ha estat un fracàs. Perquè per resoldre-ho vam fer un embull més gran de crear un estat de les autonomies que és una cosa que no existeix enlloc. A veure, no, sí, que en Màrius té raó, que en altres països europeus, a mi m'empipa que això de dir als altres, perquè a totes bandes ja tenen el seu, però efectivament hi ha uns països, els països, diguem-ne, normals, la dreta, com que ha anat a col·legi de pago, doncs tenen una visió de la història i de la tolerància molt més important que no pas l'esquerra, que no ha anat a l'escola pública, perdó, i que per tant... Que has de fer una caricatura? Sí, ara això se'ns col·lapsarà la setmana.
Manel, no, doncs us diré al revés. Digues d'una altra manera, jo. Bueno, doncs ho he dit d'aquesta manera. Home, ja s'entén que caricaturitzo. O si no ho entenen, perdó, l'escola pública és molt Ara has de dir... No, però és veritat. Escola pública de qualitat. La dreta que és educada i que ha anat a estudiar tot això, és la més tolerant, és això dels partits liberals i que entenen la qüestió de les independències i dels drets dels pobles i tot això. Però és que la dreta espanyola, que també ha anat a un col·legi de pago perquè els han explicat coses rares, com que venen d'una història d'intolerància, inquisitiva, etc., doncs aquestes coses que nosaltres plantegem no ho poden entendre. I, per tant, en un país de cultura llarga, els diaris de dreta són uns diaris que tu llegeixes amb tranquil·litat i amb els quals pots estar-hi d'acord o no hi pots estar-hi d'acord, i no són aquesta cosa intolerant i obtusa, que no sap absolutament res, perquè efectivament no sap absolutament res. I és que venim d'una història de la dreta espanyola molt, molt miserable. I per tant nosaltres tenim un problema afegit, que els escocesos no tenen. Nosaltres sí que el tenim. I... Anna, és que veig que tornen a sortir les portades dels diaris espanyols. Anem cap a saber què és el que han explicat els mitjans internacionals. A veure com s'ha llegit al món aquesta manifestació, Núria. El New York Times consideren que la manifestació afegeix un altre mal de cap a Espanya. El Guardian publicaven diversos titulars. La manifestació independentista paralitza Barcelona, i també deien la marxa catalana du a un punt mort. Le Monde i també Le Figaro coincidien a utilitzar la paraula marea humana per reclamar la independència, i la revista Time deia una frase que avui s'ha llegit amb molta contundència: Barcelona avisa a Madrid, o pagues ja o Catalunya deixa Espanya. I la cadena BBC va publicar de seguida la notícia al seu web i també va obrir el seu informatiu en portada amb la manifestació, així com moltes altres televisions de tot el món. Exacte. Mirem, és que mirem, tenim preparat un vídeo, em sembla, amb alguns dels moments en què les televisions del món expliquen el que passava ahir a Barcelona. Mirem-lo. La Catalogne veut son indépendance. Hier, 1,5 million de personnes ont défilé à l'appel des indépendantistes. Thousands of demonstrators in Barcelona have called for independence. Hundreds of thousands of people have gathered in Barcelona calling for the Catalonia region to have independence from the rest of Spain. Catalonia has a great degree of autonomy from the central government in Madrid. Many of the people who live there feel they would now be far better off on their own. Demanem l'independència de la nostra nació. Que és una de les coses que s'haurà de fer també, dintre de tot aquest camí, és parlar amb tot el món i explicar-los què és el que volem i cap on volem anar. Això ja es podria anar fent. La setmana passada ens deien que el Barcelona World es dirà Barcelona World perquè la marca Catalunya no ven, i veig que ven prou. La marca Catalunya, no? O sigui, podrien dir directament Catalonia World. No, però és curiós també el que va passar amb aquest portaveu de la Comissió Europea, el senyor Oliver Bailey, que ahir va dir això. Si vol demanar ser membre de la Unió Europea, s'ha de fer d'acord amb els tractats i les condicions d'accés. Són dos passos diferents, el procés de secessió d'acord amb la legalitat internacional i la petició d'accés a la Unió Europea d'acord amb els tractats. I aquesta opinió explicava com s'hauria de fer en cas que Catalunya fos independent per continuar formant part de la Unió Europea, i en canvi avui ell mateix ha rectificat una mica. Es va interpretar malament el que vaig dir ahir jo mateix. La posició de la Comissió és la mateixa d'abans i no ha canviat. És molt clar, com també hem dit en respostes a preguntes parlamentàries publicades al Diari Oficial. En l'escenari hipotètic que una part d'un estat membre vulgui separar-se d'aquest estat membre, i no em vull referir a cap cas concret, és una qüestió d'aquest estat membre. L'home ahir es va animar. La presència d'aquesta figura vol dir que no només aquí hi ha polítics dolents, els polítics dolents també els tenen a Brussel·les, perquè en 24 hores no pots canviar de qüestió. De totes maneres, s'ha estudiat quasi bé tot, hi ha fins i tot estudis del que costaria el fet de ser independents, si ens en podíem sortir, si no ens en podíem sortir, però jo crec que hi ha una cosa que ningú s'ha plantejat seriosament, és dir, no, és que si Catalunya se'n va d'Espanya ha de tornar a renegociar. Però escolti una cosa, no som tots europeus? Catalunya no renuncia a ser europea.
renuncia, en tot cas, voldria renunciar, amb aquesta hipòtesi de treball, de formar part d'Espanya. Però tu formes part del marc general. No de la Unió Europea, eh? Bueno, però Europa, no de la Unió Europea, no és el mateix, eh? Des d'un punt de vista jurídic no és el mateix. Jo crec que caldria estudiar-ho. Jo crec que no s'aclareixen ni ells, perquè Durão Barroso fa pocs dies va venir a dir que els tractats firmats per Espanya també afecten a Catalunya perquè forma part d'un tot i que, per tant, si Catalunya, que ja forma part de la Unió Europea, fos independent, aquest tractat firmat per Espanya, la Catalunya l'hauria tornat a subscriure, però com continuaria formant part. És a dir, no seria tan difícil. Ara, de tota manera, tot això jo no sé si és una qüestió econòmica, jo crec que més aviat és una qüestió política, perquè ho demostra el que ha fet aquest senyor. Si ahir diu una cosa i avui en diu una altra, no serà que algú li ha dit, escolta, que a nosaltres ens convindria que diguessis una altra cosa, d'aquí la importància de la diplomàcia i la feina aquesta que diu la que no volen donar la impressió, i jo ho entenc, des de Brussel·les, no volen donar la impressió que ells fomenten l'aparició d'un nou estat. Una altra cosa és que jurídicament reconeixin que els tractats europeus no ho prohibeixen. De tota manera, diuen, hi ha uns passos. El primer pas, que se separi d'Espanya. I això serà el complicat, perquè, entre altres coses, Espanya ja veurem si se'ns deixa separar. Segon pas, que entrin, que tornin a Europa, o que no surtin d'Europa perquè no han sortit d'Europa. I que Espanya ho veti. Però que tornin, després, si volen, a la Unió Europea. I de veritat que jurídicament d'altres coses no en sé, però de dret una mica no és el mateix ser europeu que ser de la Unió Europea. Té matisos molt importants. I per ser de la Unió Europea, si ens batés Espanya i els altres països, alguns, la majoria, votessin a favor, no seria possible? Sí, es pot solucionar. Sabeu com? Modificant la carta actual de la Constitució Europea, que diu que s'ha d'aprovar per unanimitat. Modificant això. Jo no hi veig molt... Tot és modificable, la Constitució espanyola també, doncs l'europea també. Sí, a vegades la modifiquen en 48 hores. Per això, tot és modificable. Jo, malgrat el canvi d'opinió d'aquest portaveu europeu, no hi veig molta hostilitat en això. I jo crec que alguna cosa hi té a veure el fet que Espanya sigui un país que va a Europa i diu que hem tingut aquest deute, aquest dèficit determinat, i després resulta que al cap de 3 mesos els hi han amagat 30.000 milions i es posen al cap aquests senyors d'Europa. Vull dir que potser a Europa pensen que a veure si aquests seran una miqueta més seriosos que els catalans. Això ho va dir el propi Rajoy. Rajoy dilluns va dir que se pusieron las manos en la cabeza, va dir lo del lío i això. Ja ho saben, això, Dian. Ja ho saben, No, jo el que volia dir és que ja estem renegociant. T'estaves contenint. No, perquè el relat hem començat dient, escolta, primera parada, Fontana, i de cop i volta ja ens han anat al final de la línia. No, o sigui, ara estem ja renegociant. És a dir, tornem a tirar el camí enrere i insisteixo, hi ha el dia 20, una reunió que és important per una raó fonamental, perquè es veuran les cares el president del govern i el president de la Generalitat de Catalunya. I això passa després d'una manifestació que ha estat gestionada i generada per la societat civil, passant per davant dels polítics, i que els han donat determinats missatges. I això pressiona el govern de Rajoy, perquè no pot dir és que no ho he vist, i pressiona també el president del govern de Catalunya, perquè no pot dir no, és que aquests senyors van cridar pacte fiscal. Vol dir que tot això està en aquests moments damunt la taula. I el que hauríem de demanar és que la generositat política i el lideratge de les persones que es troben sigui suficientment interessant per treure's d'aquest embolic, que això sí que és un embolic. És a dir, jo crec que ens trobem en un embolic perquè no sabem per on hem d'avançar, ni Espanya ni Catalunya. I crec que aquesta és una hora molt important, importantíssima. Ets un pactista. És un què? És un pactista. És un quantista, anava a dir. Pactista. Pacte. Bueno, escolta, això no és dolent, Si s'aconsegueix... No li deia com a retret, estava definint una peculiaritat molt catalana, que és la del pactisme. Jo sempre he pensat que si hagués estat el Titanic, hagués negociat, diguem, un tronc amb un altre que hagués estat agafat a l'altre costat. Ara, hi ha gent que per dignitat està disposada a anar fins al fons del mar, jo no. Estem veient algunes de les fotografies que ens han enviat els nostres espectadors de com van viure ahir la manifestació. Fins i tot hi havia el capità Catalunya, aquest no és el capità Amèrica, és el capità Catalunya. En fi, imatges de color del que passava ahir a Barcelona. 1,5 milió. Hem quedat tots que hi havia pels carrers, però vaja, que van seguir la manifestació i que ens va fer confiança a TV3, doncs moltíssimes més, perquè gairebé un 20% de la gent que mirava la tele des de primera hora del matí fins a la nit van escollir TV3, que és una xifra molt superior al que és habitual, i per tant estem molt contents, no només per la banda de la tele, sinó també per la banda del 324.cat, que també va tenir el doble de visites que l'any passat, l'11 de setembre. O sigui que hi havia interès per saber què és el que
què passava a Barcelona i, en fi, doncs a través de TV3 va haver-hi molta gent que ho va poder seguir minut a minut. Senyors, senyores, en fi, aquí estem. I com que això no s'acaba demà, doncs... Anem fent